Em plau donar-vos la benvinguda en aquest acte acadèmic d'inauguració del curs 23-24, en la que veurem ràpidament què ha representat el curs passat, on som i cap on volem anar. Vaig conèixer el doctor Garrell l'any 2008. No vaig tenir cap dubte des del principi de les seves qualitats de lideratge. Ja llavors ens impressionava també la passió que mostrava en tot allò que feia. Pels teus 28 anys de servei a la URL, per donar molt demanant ben poc. Et vull donar personalment les gràcies, com ho fa avui tota la universitat amb la concessió d'aquesta medalla d'or. Moltes gràcies, rector, amics i famílies. Gràcies, Lluís, per la laudat, que són elogis exagerats, fruit simplement de l'estima que ens tenim. Sento que aquesta medalla, que tot això que el síndic ha dit és compartit. I tots els que em coneixeu, i en aquesta sala avui us ha plegat bastanta gent que em coneixeu de veritat, sabeu que sóc un jugador d'equip. Des de sempre he cregut que res important s'aconsegueix sol. De manera que crec que és just, que és necessari que avui tots els companys i companyes d'aquells equips rectors us sentiu igualment homenatjats amb aquesta medalla. Un tros d'ella és ben vostre. El servei que les universitats hem de fer a la nostra societat és cada cop més rellevant i més exigent i, sincerament, cap universitat, cap, ho podrà fer tota sola. La Llull és un molt bon exemple de com la diversitat és sempre riquesa, de com a pesar que les nostres institucions tenen orígens diferents es pot fer un projecte conjunt innovador i al servei de la nostra societat des del respecte mutu. Ara a Europa, i ho sabeu molt bé, bufen vents de construir aliances. Crec que la nostra història i la nostra realitat són un bon exemple de que això és possible, de que no és pas una utopia. La memòria que avui es presenta visualitza la bona evolució dels indicadors en docència, en recerca i en transferència, així com la vitalitat de la nostra comunitat universitària que s'expressa des de múltiples iniciatives acadèmiques, científiques i de compromís social. És un reflex de la contribució de totes les persones que formen part de la nostra universitat, així com dels vincles que amb els anys s'han construït amb les administracions i la societat civil. Com a estudiant i membre d'equip de futbol em sento molt agraït i emocionat de representar la nostra comunitat. Cada partit és una oportunitat per mostrar al món què representa la nostra institució, que és excel·lència, passió i unitat. Som una família unida. Cadascuna de les institucions que conformen la nostra universitat contribueix al seu prestigi i, sense dubte, junts som més forts. La meva carrera professional va començar i està totalment marcada per la que, juntament amb l'aparició de l'ordinador personal, considero la revolució tecnològica més important del segle XX, Internet. La carrera professional dels qui avui comencen els seus estudis universitaris i, de fet, la nostra vida, estarà marcada per una altra revolució tecnològica en majúscules, la intel·ligència artificial. Els futurs enginyers, arquitectes, químics, empresaris, professors, dissenyadors i filòsofs i el reste de les titulacions que nodreixen la Universitat Ramon Llull tindran veu i vot en com dissenyem, com apliquem i com controlem aquestes tecnologies. Tenen la responsabilitat individual de fer-ho amb la màxima cura sabent de la transcendència que tindrà. I això em porta al segon punt que volia destacar, la defensa de la humanitat per sobre la tecnologia que garanteixin que tothom es beneficiï dels avenços que porta la intel·ligència artificial i garantir que ningú en quedi fora. Vull creure que un model d'intel·ligència artificial pot ser entrenat per ser més just i amb menys biaix que un ésser humà. Les carreres no tècniques han d'incloure assignatures de tecnologia i molt en especial d'intel·ligència artificial, perquè passarà a ser un coneixement essencial. Però encara més, les carreres tècniques han d'incloure assignatures d'ètica i d'ús responsable de la intel·ligència artificial. Espero que els homes i les dones siguin prou intel·ligents com per no dissenyar models d'intel·ligència artificial que tindran un impacte tan gran en tota la nostra vida i que no tinguin el bé de la humanitat com a objectiu prioritari. La Universitat Ramon Llull és una institució que s'ha guanyat, amb mèrits propis, un lloc destacat al món de l'educació superior per la recerca de l'excel·lència, un aspecte que hem de posar tant en valor en aquests moments, l'excel·lència i el rigor. I, a més, segueix promovent la recerca i l'educació superior d'alta qualitat en consonància amb els seus valors humanistes. Uns valors que troben la seva essència en la racionalitat amb l'objectiu de crear una comprensió més àmplia i integral de la realitat. Garrell és un influencer a nivell europeu com a mínim en l'àmbit de les xarxes universitàries que fa bona la filosofia d'aquesta universitat en el món, que és el reconeixement i el respecte institucional. Amb una condició, la reciprocitat. Nosaltres, com a govern de Catalunya,
Hem de mostrar-nos respectuosos amb el sistema de recerca i d'universitats de Catalunya, sabent cadascú el paper que té. I com que vosaltres ho heu entès bé i com que així ho hem practicat, mútuament ens reconeixem amb respecte institucional i afegeixo encara una altra cosa. En l'arquitectura de la federació que és la Universitat Ramon Llull hi ha una demostració de com es gestiona la complexitat. L'amalgama que us uneix és una de les idees més felices que hi ha hagut a Catalunya en l'àmbit de les universitats privades. Perquè sou el que sou, teniu els objectius que teniu, agrupeu les sensibilitats que agrupeu, ensenyeu el que ensenyeu i ho feu amb excel·lència. L'any passat ja us vaig dir que no es pot substituir allò que no és substituïble. El doctor Josep Maria Garrell sempre serà el nostre rector. Gràcies, Josep Maria, no hi ha medalles d'honor suficients per expressar l'honor que suposa treballar amb tu. Tots sabeu que fa una dècada que vam començar un procés imparable d'internacionalització de la universitat. El món exigeix respostes globals i vivim el nou repte d'establir nous models d'universitat que superen els límits del nostre territori. El repte més important que se'ns planteja en aquest nou curs és la incorporació de l'ORL a l'Aliança Europea d'Universitats Engage EU. No podem obrir les portes a milers d'estudiants estrangers sense comprometre'ns amb el projecte de construcció d'una realitat molt més àmplia. La realitat d'una universitat europea, transnacional. La Comissió Europea porta dècades ajudant-nos a realitzar intercanvis. Ara és el temps de les interconnexions. No serà gens fàcil, però aquesta és una universitat acostumada al pacte i les persones de la nostra comunitat que hi participin saben perfectament que construir una realitat universitària es pot fer des de les particularitats de cada organització. Una vegada més demostrarem que som un equip. I amb aquest mateix entusiasme dono per inaugurat el curs acadèmic 23-24. Sort a tots.